para entrar. Parece que me han... Fa 5 anys, això va ser una mena d'encàrrec del que en aquell moment era el regidor de Cultura del poble, que teníem un espai que s'estava morint, s'estava caient a trossos. Llavors buscàvem alguna idea per poder dinamitzar aquest espai. Val? Què se'ns va ocórrer? Doncs muntar un cinema en versió original. Vam anar a buscar una empresa que tingués prestigi i vam anar a enredar positivament els cinemes Verdi perquè ens permetessin fer cinema aquí amb la seva marca, com a garantia de qualitat. Potser el Verdi és el que aglutinava més aquest prestigi de cinema cultural i compromès amb la societat i amb l'entorn, perquè és un cinema de barri. A Cardedeu, aquest cinema, quan el vam començar a organitzar i va començar a córrer la veu que muntaríem un cinema en versió original, les poquíssimes persones que venien al cine, que us puc dir que eren unes 12, es van queixar. No, van pensar que els hi faríem malbé el cinema, que vindríem aquí a fer alguna cosa molt, molt elitista i que quedarien excloses. La realitat és que des del primer dia en què vam obrir això, que vam estar un any preparant un projecte i l'ambient es va anar escalfant, des del primer dia és un projecte que va quallar i no ha tingut una pujada el primer dia i va començar a caure després, sinó que s'ha mantingut sempre amb un aforament molt alt. Fem 5 sessions a la setmana i diguem que de mitjana mensual d'espectadors són uns 1.600 espectadors al mes, més o menys. Serien uns 400 espectadors a la setmana. Quan nosaltres vam organitzar això, vale, ho vam començar a imaginar-nos com seria el projecte, de seguida tothom va pensar que això seria un cinema per gent jove, per gent molt moderna, que faríem un cinema molt, molt, molt elitista, que faríem un cinema que només podrien veure unes minories. Degut a que nosaltres crèiem que això seria així, vam començar a treballar unes temàtiques, tot i que eren en versió original, que podien tenir molt interès per tota la gent gran, per exemple. És a dir, aquest públic que imaginàvem que no ens vindria o que li costaria molt adaptar-se, vam fer un treball de programació buscant pel·lícules que toquessin temàtiques que els hi poguessin interessar. Estic molt contenta de tenir un cinema aquí a Cardedeu i fan pel·lícules bones. I també jo m'he apuntat a anglès aquest any i com que és en anglès he pensat doncs, que m'aniria bé per practicar. Molt poca gent durant tots aquests anys s'ha queixat de la versió original. Però hi havia una senyora, que era una clienta fixa, que sempre, o a vegades venia i em deia: a mi no m'ha agradat aquesta pel·li, no era molt amant de la versió original, no m'ha agradat aquesta pel·li, m'ha agradat més la que vas fer ahir que no era en versió original. I aquí mai havíem fet cap pel·lícula que no fos en versió original. Per tant, la gent, quan entra en la història, s'oblida dels subtítols i s'oblida de tot. No? Però aquesta senyora estava convençuda que les pel·lícules que li agradaven no les feien amb subtítols. L'èxit del Verdi a Cardedeu, de l'Esbarjo Verdi, perquè no deixa de ser l'Esbarjo, és precisament aquest, que vam fer un projecte cultural sobre terreny fèrtil. Vam muntar un projecte en un poble on la base cultural, el substrat cultural del poble, fa molts anys que funciona. És a dir, no té tant mèrit que aquest cine funcioni perquè realment qui l'ha arrencat és la gent del poble.